Bulleria Charo, 20 anys al servei de Sant Andreu. Especialitat en adobats, pollastres i conills farcits. Elaboració pròpia de menjar per preparar. Bulleria Charo, ens trobaràs al Mercat Municipal de Sant Andreu de la Barca, parades 38 i 39. Primera assemblea convocada per la recent creada Associació d'Aturats Actius de Sant Andreu de la Barca aquesta tarda a la plaça Federico García Lorca. Una assemblea al carrer amb una clara intenció de donar-se a conèixer la ciutadania. És per això que l'assemblea ha obert amb els tambors dels diables de la nostra ciutat i han actuat les noies de l'Escola de Dansa de Sònia Navarro. L'assemblea en les actuacions s'ha congregat al voltant de 300 persones que s'ha reduït de manera substancial a l'hora d'arribar als parlaments. Daniel Soto, president de l'associació, ha demanat la col·laboració de la ciutadania. Nadie nos va a sacar de esto. Y cuanto más seamos, más fuerza tendremos. El vicepresident de l'Associació d'Aturats Actius de Sant Andreu de la Barca, Ferran Calaf, ha volgut tornar a recordar el missatge de la darrera manifestació de l'1 de maig. Es fácil hablar de números, de estadísticas, pero nosotros ni somos números ni somos estadísticas. Somos personas con una serie de problemas muy graves en algunos casos. Els parlaments han estat un clar missatge en contra de la classe política. Porque de esta crisis solo saldremos los parados. Ellos no nos van a sacar de aquí. Ellos están muy bien. Si no los movemos, no se van a mover. Entonces, vamos a trabajar por nosotros mismos. Vamos a darles un poco de caña para que se enteren que estamos en la calle. Que hay gente que va a la calle, que hay gente que no puede comer, que hay gente que tiene niños con necesidades. No nos quedemos en casa viendo la tele y llorando. Vamos a hacer algo. El problema es nuestro. Vamos a solucionarlo nosotros, pero con ellos. Porque ellos son los que cobran. Ellos son los que nos han llevado y ellos nos han de sacar. L'acte ha rebut el suport de membres de l'Associació d'Aturats de Sant Vicenç dels Horts. Porque no es justo. Es de justicia social que empecemos a movernos, a movilizarnos por nuestros derechos. Rafael Hernica, portaveu d'Iniciativa per Catalunya vs Esquerra Unida i Alternativa, i Joan Gaspar, portaveu de Convergència i Unió a Sant Andreu de la Barca, han estat presents a l'assemblea.